aquest Exposure 2022 no us oblideu de participar al segon concurs Tu Pots. Com ho has de fer? O bé, entrant a la pàgina web expojove2022/fires virtuals, on trobareu l'enllaç del concurs Tu Pots, o bé, quan estigueu dins de la fira, en els cartells del concurs Tu Pots trobareu un codi QR que us redireccionarà al formulari. Recordeu que la participació és individual, lliure i gratuïta, i el termini de presentació és del 29 de març al 2 d'abril. Totes les persones que contesteu les 5 preguntes del qüestionari entrareu en el sorteig d'un xec regal valorat en 100 euros de la llibreria cooperativa Abacus. No t'ho perdis. Tu pots.